la implicació de totes per un treball articulat i coordinat, d'unió i organització, per erradicar les violències masclistes arreu del món i a casa. Sense aquest treball col·lectiu i un canvi social real, no serà possible aconseguir-ho. Col·laboració i empatia. Aquests han estat els dos elements que més s'han destacat en la lectura del manifest del Dia en contra de la violència de gènere a la ciutat de Sabadell. Una lectura que s'ha realitzat al pati de l'Ajuntament i amb aforament limitat degut a la pandèmia. Tot i això, ha comptat amb la participació de representants de diverses institucions de la ciutat, també de la mateixa alcaldessa, Marta Ferrer, que ha condemnat públicament els actes masclistes. Per tant, jo crec que un cop més hem d'alçar la veu amb tota la força, amb tota la potència, les dones i totes aquelles persones que estem en contra d'aquesta violència, assenyalar aquells homes que tenen aquest tipus de comportaments i per tant dir no passareu, aquí ens tindreu sempre dient i condemnant aquestes actituds. Durant l'acte s'han encès espelmes per recordar totes aquelles dones que han estat víctimes de violència de gènere aquest any 2020. Una d'aquestes víctimes ha explicat a Eves Media com és la seva vida després de patir violència masclista. Hi ha actituds, hi ha moviments, hi ha expressions que em dona una volta al cor perquè em sona experiències viscudes, experiències desagradables. No t'oblides del tot, però aprens a conviure amb aquesta situació. Segons dades de l'Ajuntament, aquest any a Sabadell s'han rebut menys denúncies que l'any anterior, però les consultes al servei d'atenció a la víctima han pujat un 75%. Per aquest motiu, la ciutat s'ha bolcat de ple en la celebració d'aquest dia. Sabadell és l'única ciutat de Catalunya que dedicarà prop de 2 mesos a celebrar el Dia en contra de la violència de gènere. Durant aquests 2 mesos, per exemple, es repartiran diversos elements de merchandising com aquesta mascareta o aquest pin on es pot llegir "Només sí és sí" per conscienciar la població de la violència que pateixen les dones any rere any. Altres activitats que s'han realitzat en el marc del 25N són xerrades virtuals amb diverses activistes. Una d'elles ha estat la il·lustradora Raquel Ribarrosi, creadora de les vinyetes feministes Lola Vendetta. D'altra banda, al carrer de la plaça Major s'ha instal·lat un punt lila i una sex truck per atendre consultes sobre educació sexual, com ara l'utilització de la copa menstrual, l'avortament o la cerca del plaer propi. La celebració del dia ha conclòs amb la cadena feminista organitzada pel Comitè de Dones de Sabadell i l'encesa de les llums liles a les fonts de la ciutat. Tot plegat, un dia en el qual s'ha tornat a reivindicar la nostra llibertat, malgrat que la lluita es combat dia a dia.